I ara doncs tindrem una taula rodona. Permeteu-me que us digui una cosa molt important i que, bé, jo estic aquí, però això és un treball d'equip. Penseu que durant aquests anys tots els membres del centre de mediació han fet possiblement la feina que estic fent jo ara i ens hem complementat i entre uns hem buscat a veure el millor ponent per al millor moment, sempre buscant el millor, aquest anar cap a l'excel·lència. Doncs avui tindrem una petita mostra d'aquestes 141 persones que han passat, que ens han donat tot el seu coneixement i l'hem compartit, i moltes coses que hem après cada un després d'aquests 18 anys, anar escoltant, anar intercanviant i anar creant, fins i tot des del principi s'han anat creant noves formes que fa 18 anys no s'havien albirat encara com a sistemes de resolució, com a mediació, i que la mediació pogués arribar tan lluny, i avui ja hi som, però això s'albirava fa possiblement 18, 20 anys, i aquí estem. D'aquests 141 ponents, n'hem hagut d'escollir amb molt de dolor, perquè ens hem deixat gent excel·lent pel camí, però sí que són representatius, hem escollit 4 persones. 4 persones per què? La Consol, Martí Valdellou, els pots passar aquí, ja anirem seient, perquè va ser la primera sessió metodològica, i era Parlem de Família. O sigui, la primera persona l'any 2004 que fa una sessió metodològica i s'atreveix a compartir. La següent persona és l'Antoni Vidal Teixidor, que l'any 2008 ja ens comença a parlar d'una manera impecable i, a més, des de la pràctica, del que serien les mediacions sense fronteres, la mediació internacional i concretament en família. Toni, sisplau. L'altra persona que tenim entre nosaltres, que compartirem, aprofiteu per preguntar-los-hi avui, tenim a la Rosa Nomen i Xavarria, la Rosa Nomen, que l'any 2013 ens aporta, en els que som urbanites, en els que vivim a la ciutat i els que ens movem en aquest cosmos, ens diu, escolta'm, que hi ha una cosa que és la pagesia i una cosa que és la mediació en el sector agrari. I la Rosa Nomen ens ho explica i, evidentment, que ens apassiona i segurament el que ha fet, ho sabem del cert, és obrir línies de treball en l'àmbit agrari, que ens ho explicarà una mica més, de la mediació. Això el 2013. I el 2021, en Pere González, que és arquitecte, ens diu, escolta'm, la mediació és una eina per la transformació de les ciutats. I fa una sèrie d'accions, com han fet els companys, i diríem que quasi bé ho demostra. Sisplau, Pere. Molt bé. Gràcies per estar aquí. Sou el representant de 141 persones i, per tant, és una responsabilitat molt alta, molt alta. Però només farem una cosa molt curteta, que és que ens expliquin, en base a unes petites preguntes, que ens expliquin una mica la seva història i precisament perquè estan aquí, no perquè ens expliquin la gran història de la mediació, sinó que ens expliquin la seva petita i gran història de la mediació. I podíem preguntar-li primer, ja per ordre, li podíem preguntar a la Consol. I Consol, des de la teva perspectiva, i a més amb la pràctica que portes de mediació, advocada, experta en dret en família, de les primeres persones que va estar amb la mediació, encara recordo un llibre de la Fundació Pissunyer, aquell totxo tan immens que es pot recuperar encara, on ja la Consol ja parlava de tot el tema transaccional. Si és així, a partir d'aquí tota la línia. Doncs, i mediadora familiar. Es converteix en mediadora familiar i, a més, ens ensenya a moltíssima gent durant aquests anys a ser mediadors familiars. Al principi és aquest. Consol, com has vist l'evolució de la mediació familiar des que vas començar fins avui i cap on apunta cap al futur? No és només parlar de passat, perquè això és repensar la mediació. Consol. Amb mascareta o sense? Els de protocol d'aquí de la casa, el que parli se la pot treure. És un privilegi que tindrem. Hola, bona tarda a tothom, als que esteu aquí
i els que ens esteu mirant darrere d'una pantalla. Agrair el que hagin fet aquesta, els responsables que han dut a terme aquesta sessió d'avui, i vull agrair i recordar totes les diferents directores del Centre de Mediació de Catalunya que van fer en un primer moment que es fessin les sessions de treball i que han mantingut aquesta voluntat durant 18 anys. 18 anys ara es diuen sessions metodològiques, però crec que han tingut un pes i un valor molt important. La primera que vaig estar convidada a fer jo, el 5 d'octubre del 2004, tenia una raó de ser molt, molt evident. Ens agradava la mediació, alguns havien fet mediacions, però no tothom n'havia vist. Llavors ens van demanar que expliquéssim una mediació que haguéssim fet nosaltres utilitzant el mètode del cas. Va passar això, he tingut aquests problemes i els he solucionat d'aquesta manera. La primera mediació que jo vaig presentar va ser una mediació d'èxit i per la següent us ho explicaré molt breument. Era una mediació intrajudicial en la que ens enviaven al jutjat dos persones que feia dos pares, pare i mare, que feia 6 anys que no es parlaven, i un pare que feia 6 anys que no veia les seves dues filles, una de 17 i una de 22 anys, i volia veure-les. Bé, els vaig rebre i al cap d'una estona de parlar, la mare va dir, és que el pare li va preguntar què fan, què estudien. Diu, la filla gran ha fet un grau i ara vol marxar a l'estranger. Vol anar a una ciutat de, em sembla que era Holanda. I el pare va dir, jo tinc contactes amb aquesta universitat. Jo he treballat amb aquesta universitat i vaig molt sovint. Tinc amics amb aquesta població. Si vols, puc fer gestions en aquest sentit. És el que diem típic de les mediacions, el restablir la comunicació amb persones que no es parlaven, en aquest cas en 6 anys que no es parlaven, i que per un objectiu comú, el benestar d'una de les filles, podien canviar la seva dinàmica de confrontació i de jutjats a treballar d'aquesta manera. En aquell moment, com a mediadora, t'has de tirar enrere, que ells parlin, que intercanvien informació, només facilitar-los això. I us haig de dir que quan va acabar la sessió, van marxar, jo em vaig quedar una estona més treballant al despatx i quan vaig sortir cap de 3/4 d'hora estaven al peu de la porteria tots dos drets parlant. Per tant, era una mediació d'èxit. Vam acabar signant un acord i es van presentar una sèrie d'elements que es presenten moltes vegades. Diferent relat d'una persona a l'altra, diferent capacitat d'expressió oral, diferent memòria històrica del que havia passat, com portar les filles que no estaven en mediació a si era un règim de visites que les podia pertànyer amb elles, com incorporar-les perquè poguessin, podíem escoltar la seva opinió, quines capacitats de negociació d'una part i d'una altra, com legitimar-los si eren tan diferents, una situació de poder d'una de les parts que va posar damunt de la taula de mediació a l'inici, 2 telèfons oberts, perquè va dir que era una persona molt important i necessitava tenir línia directa amb la seva empresa i línia directa amb la seva família. Com va negar tot això? Doncs en aquella sessió ho vam poder parlar, ho vam avaluar i ho vam treballar. Com la veig ara, la mediació? No puc negar que no ha tingut la implementació que nosaltres pensàvem que tingués. Tenim una primera llei del 2001 que té més de 20 anys, la del 2019 té 12 i escaig, però encara està poc coneguda i és poc emprada. Això ens podia portar a una situació de desànim. Bueno, jo crec que la situació és la que és, per tant, desànim o no desànim dependrà de la manera de ser de cada un, però que ara penso que estem en una situació de canvi, que apareixen uns brots verds en la mediació que abans no teníem. I els diré molt breument. Estem en una situació de col·lapse en els jutjats i de col·lapse per la pandèmia. Mai a mi que m'haguessin dit que jo tenia que portar una mascareta davant de les altres persones ho hagués cregut. He incorporat la mascareta a la meva vida. Quan ens diuen que no podem canviar, resulta que sí que podem canviar. Quan ens diuen que hi ha una inèrcia de molt de temps
i que de fer les coses i que s'ha de continuar d'aquesta manera, no és tan cert perquè aquesta pandèmia ens ha trastocat del tot. Doncs ara tenim com a brots verds les següents coses. Entrarà el mes que ve en el Parlament una nova llei de mesures d'eficiència processal que posa en solfa, és a dir, posa en evidència la utilització dels el que diuen MAS, que és mètodes adequats de solució de controvèrsies. De manera que aquella persona o aquell ciutadà, empresa que vulgui interposar un pleit haurà d'intentar abans qualsevol dels sistemes, mediació, conciliació, arbitratge, de resolució amistosa de conflictes, intentar-lo i analitzar-ho, intentar-lo i després provar que ho ha fet. Per tant, això és un canvi en el sistema tradicional adversarial que aquest sistema serà el segon, el primer serà l'amistós. És evident que si no hi ha una bona memòria econòmica de l'impacte de posar en peu aquesta llei, anirem malament. Si no hi ha una reserva en els pressupostos generals de l'Estat del que suposa aquesta llei, veurem. Per tant, és una cosa que la societat haurem de reclamar. Haurem de reclamar també una retribució més adequada dels mediadors, que en els procediments de justícia gratuïta a un advocat se li pagui menys quan arriba a un acord que si fa una demanda conflictiva no té cap lògica. De vegades hi ha molta més feina amb un acord que no amb una amb un judici, per tant, reequilibrar això. També ho recomana la Comissió Europea a tots els estats membres. Després, he vist aquest últim temps, aquest trimestre, una gran proliferació de seminaris, tertúlies, congressos, xerrades sobre mediació. Com mai havia vist, jo que estic més retirada, no puc arribar a tot el que s'està fent. Per sort, és en diferit moltes coses que les pots veure a estones perdudes. Però estem realment amb un interès molt fort sobre els mètodes alternatius. La Cambra de la Propietat Immobiliària ha fet unes jornades molt interessants. El Centre de Mediació, els Col·legis d'Advocats, el CICAC, el Consell de Col·legis d'Advocats, molts estaments estan interessats en aquests sistemes i estan fent cursos. I l'altre element esperançador és que en aquestes tertúlies, cursos, seminaris, he vist una gran quantitat de professionals, uns d'edat com jo, uns de mitjana edat i uns altres joves, ben preparats, amb entusiasme, amb empenta, que saben què és la mediació, la volen portar endavant i penso que en aquest sentit estem en bones mans. Hi ha el treball d'indret que han fet la Meritxell Borràs i la Sònia Hernández sobre l'impacte de la mediació en les xarxes socials, el coneixement. Estan penjats en el Consell de Col·legis de l'Advocacia de Catalunya. Trobo que són molt interessants. L'altre dia també hi havia una tertúlia molt maca en el Col·legi d'Advocats que era un senyor que es diu Santiago Madrid, que ha fet un llibre molt interessant de mediació motivacional, intervencions en mediació motivacional. I el més gros de tot és que explica des de la seva experiència. Diu, jo fa 20 anys que soc mediador, jo he cregut que això va bé i us ho explico perquè vosaltres també ho pugueu fer servir. Aquest és la mateixa idea que al començament les sessions metodològiques a l'inici i les d'ara. Compartir una experiència, analitzar-la entre tots i anar avançant. Això què ens permetrà? Ens permetrà rebre un retorn de la societat semblant a un correu que vam rebre fa poc, la meva companya Àngels Cabello i jo que fem com a mediació, que un participant en una mediació ens va dir han pasado los meses y he tenido tiempo de reflexionar. Creo que hemos hecho un muy buen trabajo juntos. Y daros las gracias porque habéis gestionado un proyecto desagradable y lo habéis convertido en un proyecto común para nuestros hijos. Muchas gracias. Això és el que jo espero en el futur, que totes les mediacions familiars tinguin perquè sigui la primera opció en un conflicte a la mediació.
Moltes gràcies, Consol. Moltíssimes. Però t'he de recordar sí, sí. Perquè la hemeroteca no... La hemeroteca és molt dura. I que no sé què has dit de l'esperança i no sé què. Que tu tens una mica de culpa de tot això, com molts d'aquesta taula. Que va ser un dels 5 fundadors de l'Associació Catalana de Mediació, avui 30 anys, de gana en la mediació e impulsora de la mediació. Per tant, a seguir. Molt bé. Ens seguim veient. El següent és en Toni Vidal. Toni Vidal, doncs, moltes gràcies per estar aquí també. La mediació sense fronteres i un home que, bé, també és que és de la mateixa, com diria el senyor Carbonell, espècie, no? Una mica d'espècie com la Consol, i que bé, va fer les primeres jornades, per dir algunes cosetes, tots hem fet molt, heu fet molt, però són les primeres jornades de mediadors que es va fer, i a més em sembla que van ser en aquesta casa, la primera jornada de mediadors que es van fer en aquesta casa, i a part de moltes direccions, de formació, bé, infinits mediadors han passat per les seves mans i per les vostres mans. Una pregunta, Toni. La mediació internacional en família... En l'època de la teva sessió metodològica, recordo any 2008, en aquell moment històric, era una necessitat no coberta. Jo ho sabem perquè es parlava molt ja amb tots els moviments migratoris i les famílies complexes, doncs com què passava quan hi havia conflictes familiars i quan un viatjava a un país a l'altre, i això era un tema que s'havia de resoldre perquè era una problemàtica important en la que quedaven afectats els nens. I quins van ser els reptes i amb què es diferencia la d'ahir i la d'avui, d'aquesta mediació i cap on va? Molt bé, moltes gràcies. Una mica també volia fer-me la presentació. Gràcies també per haver-me invitat. Per l'altra banda, també m'afegeixo a l'agraïment al Centre de Mediació. No? Sí? Sí, sí? Sí. Sí? Val. I a més a tot el personal que hem estat treballant conjuntament, les direccions generals, sobretot en aquest sentit, les directores fonamentalment, perquè totes eren directores del centre de mediació, amb els quals hem tingut una relació superba, fantàstica i, a més, amb una amabilitat extraordinària, el que ha facilitat precisament aquesta bona, diguem-ne, relació entre mediadors i persones mediadores, diguem-ho així, ara ja, i el personal del centre de mediació, per el qual tinc un record estupendo, fantàstic. Moltes gràcies. I respecte a això que m'estaves preguntant, evidentment, parlava del 2006, no del 2008, uh-huh. En certa mesura, quan va haver-hi aquesta primera intervenció i aquesta, diguem-ne, intervenció mediadora, que en certa mesura he de dir que formava part d'un matrimoni que era un americà amb una catalana, era un tema de subtracció de menors, i en realitat hi havia tres procediments. Un procediment de divorci instat als Estats Units, un altre procediment de, precisament, de sustracció de menors i un procediment de mesures prèvies provisionals que es va instar aquí a Barcelona. Però aquí tindria que dir que van conjugar tots els astres a favor d'això. No va ser una cosa meva personal, en absolut, perquè quan va passar això, ràpidament es va veure una moguda molt important del centre de mediació que va contactar amb el jutjat de 14 de família, en aquest cas hi havia la Isabel Tomàs, que era una magistrada molt pro-mediació, que aquesta magistrada ràpidament va posar-se en contacte amb l'advocat de l'Estat, que venia per part del americà, i amb l'advocat de Barcelona, tots els advocats, un no sabia no què era la mediació, l'advocat de l'Estat, però va entrar bastant bé, i l'advocat de Barcelona sí que ja sabia de què anava la mediació i, per tant, va ser bastant favorable a tirar endavant aquesta proposta que va fer la Isabel Tomàs, que en 24 hores la Núria Villanueva va proposar fer una sessió prèvia, una sessió informativa que es deia abans, i amb aquesta sessió informativa realment va aconseguir que hi hagués aquesta informativa en el mateix jutjat, m'avisessin a mi perquè intervingués també i féssim allà mateix l'acte inicial. Aleshores, amb dues sessions més, van aconseguir uns fets que eren la voluntat d'ells mateixos i van marxar cadascú, bueno, va marxar, es va quedar la de Barcelona a Barcelona i a l'americà se'n va anar amb els acords fets, acords que van fer finalment els dos advocats gràcies a la intervenció, diguem-ho, de la situació de la,
de la intervenció mediadora. Només a nivell cronològic, dic que la sessió informativa es va realitzar el dia 7 de juliol del 2006, l'acte inicial i acceptació formal de la mediació es va realitzar el dia 11 de juliol del 2006 i l'acte final de mediació va ser signat el 27 de juliol del 2006. Per tant, es va respectar plenament els 6 setmanes que es diu que tindria que ser la sustracció de menors. En aquest aspecte va haver-hi un bon acabament i va ser una bona lliçó amb la qual podíem determinar alguns aspectes que jo crec que encara són vàlids. Entre ells, que jo va ser quan ho vaig posar, un dels motius de la bona acollida de la mediació per part dels advocats i els seus clients va ser la capacitat immediata del centre de mediació en canalitzar una mediació d'una gran complexitat emprant tots els mitjans professionals i tècnics a l'abast. Fins i tot se'ns va dir que en el suposat de que la persona americana se n'anés als Estats Units hi hauria un sistema telemàtic per poder continuar les mediacions per aquesta via, cosa que en el 2006 semblava una certa innovació. També va ser molt important la confiança que les parts van trobar a la sessió informativa i l'explicació senzilla i pedagògica de que la mediació podria ser viable malgrat l'esmentada complexitat. Aquí va intervenir molt bé la Núria Villanueva. El paper de recolzament dels advocats a la mediació i a la mediació va ser efectiu i alhora pragmàtic. No interessava un procés judicial, però interessava un acord raonable, un acord que, per tant, fos de futur també. És a dir, en aquell moment hi havia una estructura encara poc sòlida, però hi havia un interès i tot funcionava a través de bona voluntat, que jo crec que és el que va funcionar i el que va fer que hi hagués un cert èxit amb aquestes qüestions. Si no fos així, realment no hagués tingut un èxit de tal manera. Què passa amb l'abans i l'ara? Ens ha hagut un canvi radical. Jo, precisament, una mica pensant en aquesta història de la qüestió internacional, ja sabem que la mediació internacional es planteja quan són estats diferents, però també la internacional la tenim aquí. És a dir, matrimonis mixtes, matrimonis que són d'altres nacionalitats que estan visquent aquí. Vull dir, en aquest moment hi ha una gamma impressionant. Bueno, jo he mirat a nivell de... Volem veure exactament quanta gent hi ha aquí a Catalunya que no són estrictament catalans, per exemple, o espanyols. Ens trobem que hi ha a Catalunya 1.300.000 persones que són estrangeres, el qual això vol dir una quantitat immensa de possibilitats de dret internacional. En aquest moment a Barcelona hi ha quasi 400.000 persones estrangeres. Hi han comptat, si no recordo malament, 170 i pico de nacionalitats diferents aquí a Barcelona sol, el qual significa una quantitat impressionant de possibles matrimonis mixtes, parelles mixtes, gent que no són ni parella o realment seran parella quan hi hagi un fill en comú, però que realment doncs, comporta un altre vessant d'intentar doncs, veure com podria arribar una mediació amb aquest caràcter. No? Quan estem plantejant-se o estem veient cada vegada més matrimonis o parelles que un dels dos se'n van al seu país d'origen, que tenen problemes amb el tema de la sustracció de menors, que tenen problemes entre ells mateixos, amb diferents llengües, amb diferents cultures, tot això té una certa, bueno, una gran complexitat. Hi ha un dels punts que jo trobo, que veig que ha hagut una gran evolució, a banda del que deia la Consol, que és una gran capacitat cada vegada millor i més important de gent molt més preparada i cada vegada millor preparada en tots aquests àmbits de la mediació, és també la capacitat de la llengua. Un dels conflictes que sempre hem tingut moltes vegades de buscar una llengua franca per poder treballar amb les persones mediades. No? I en aquest sentit ha hagut un canvi substancial. Vull dir, pràcticament la gent jove, la llengua franca, que pot ser l'anglès, per exemple, l'estan dominant molt bé. Pensem que no estem parlant de saber parlar anglès o saber parlar francès o alemany, sinó que és veure la mentalitat d'aquesta gent a la seva pròpia cultura, a la seva pròpia idiosincràsia, perquè no és el mateix un americà d'Alabama que un americà d'Ohio o un americà de Nova York, i això realment significa conèixer molt bé la emotivitat d'aquestes persones que estan treballant, que estan en vies de mediació. Jo penso que això ho hem guanyat. Jo, quan vaig fer aquest cas, parlava molt malament l'anglès, el que passa que, per sort, ells parlaven millor l'espanyol i per això, en aquest sentit, ens vam poder entendre. Però jo, per exemple, jo mateix, en aquest moment,
jo que puc parlar una mica l'anglès més o menys, no tinc facultats per poder fer una mediació pròpiament en anglès. I estic portant nadons amb americans en aquest moment perquè estic fent comediació. I això penso que la comediació funciona molt bé en aquest sentit. I això facilita aquesta viabilitat a poder. Penso que és un futur. Realment, qui pugui tenir coneixements dels idiomes, però d'una manera profunda, penso que se'n podrà sortir molt bé i poder tenir molta feina, perquè hi ha molta feina per fer. Moltíssimes gràcies. I a més, els dos heu encertat el temps que teníem controlat. S'agraeix moltíssim en una tarda com aquesta. Però, escolta'm, Toni, comences amb l'internacional i ara te n'has anat a muntar el grau de mediació a Andorra. O sigui que el teu és... Bé, encara el domines. Molt bé, moltes gràcies. Rosa Nomen, presenta la seva... Que bé que treguis la mascareta, perquè ens podem veure una miqueta, que ja no me'n recordava de la cara. Escolta'm, Rosa, el 2013 ens parles de la medicina en el sector agrari. Important, eh? I diu que això comences a través de... Fas un curs el 2002... en el que de mediació familiar, i la Rosa doncs diu, i això aplicat en una altra, que és la creativitat del mediador, el veure que una cosa la podem aplicar a aquestes mateixes tecnologies, aquesta tècnica, aquesta forma de pensar, la podem extendre a altres àmbits. I el 2002, doncs vinga, doncs, els conflictes entre la gent del camp. Sí? Et puc preguntar una petita cosa. Tens aquests 10 minuts fantàstics, hauràs de copiar amb ells, que ho porten. Gràcies. Perfecte. La mediació s'impulsa, que no neix, que la mediació s'impulsa, que no neix, en un entorn més aviat cosmopolita, les ciutats, l'entorn aquest que... on ens acull avui la ciutat, no? I com es fa un lloc i es dona a conèixer la mediació en el sector agrari? I sobretot, si hem de repensar, quin és el futur? Molt bé, Joan, gràcies. Abans que res, a veure, això que va passar, que acabes de descriure, una mica d'explicar que aquests coneixements que m'acabaven de ser transmesos a través del primer curs o dels primers cursos que es van fer a través del Consell el 2002 s'apliquessin en l'àmbit agrari o directament, voldria parlar més que res de relacionats amb la terra, amb aquest dret de possessió, no? I d'ús de recursos de la terra, que és un camp on sembla com si hi hagués una prolongació del mateix ser humà, no? Com si nesquéssim amb una adherència a l'aigua, algú que no podem abandonar, i amb la que vaig veure doncs, bueno, que hi havia molts trets similars en el que era la mediació familiar, doncs si no s'hagués sigut per tots aquestes espècies d'homo antecessor que no, que diuen, que us vau avançar i que vau difondre, tractar, elaborar un protocol, i els que hem d'agrair, doncs jo com moltes més persones que en aquests moments ens dediquem a la mediació, doncs la vostra existència i la vostra feina, primer que res. Saludo a tothom. I si explico una mica, doncs, a veure el que em vaig trobar jo, potser va ser una cosa molt innata. Jo en aquests moments no sabia tampoc si, perquè no teníem encara el curs de mediació civil efectuat, ni si era possible. Vaig percebre que em vaig trobar amb un col·lectiu que era un col·lectiu doncs, molt savi per ser mediat. Una sèrie de persones que tradicionalment havien estat doncs, bueno, tractant els temes i resolents al marge dels tribunals, que tenien juntes arbitrals a les petites localitats, que tenien homes bons, no? Que sempre que hi havia algun problema doncs, anaven i consultaven, gent normalment més d'avançada edat. I em va sorprendre molt la capacitat d'aquestes persones doncs, per resoldre entre elles mateixes. Tothom em deia, escolta, Rosa, però si el camp... Escolta, això és una guerra, si la gent mata per la terra, si, i és cert, a vegades es produïen conflictes en petites franges de terrenys, però bueno, de terreny més improductiu, que no tenia cap sentit, i allí veies les prolongacions aquestes, no?, de tot això, d'aquest valor tan important, no?, veies drames, veies gent realment i situacions molt violentes, i que darrere les quals, perquè jo crec que al final eren senzillament posicionaments, doncs hi havia una sèrie d'interessos, però sobretot hi havia una capacitat molt important i molta saviesa en saber resoldre, com ha dit fa una estona el del Carbonell, que crec que és molt interessant, de resoldre en saviesa. O sigui, escolta, vaig a donar una solució al problema que tinc, que tenien molt clar,
intentant amb la, de la millor manera perjudicar-te el menys possible o inclús afavorir-te. I bé, van ser, o vaig detectar que eren unes mediacions que tenien un protocol una miqueta diferent, com tenien aquestes similituds en família, que necessitaven fer-se amb immediatesa, amb proximitat. Doncs bé, el més normal és que el mediador agafés, poses unes xiruques i anés al camp amb una noraca, passar calor fred, i a parlar amb aquelles persones sobre el terreny. I allí és on bueno, sortien, doncs, depenia una mica doncs, de la naturalesa del conflicte, doncs, totes les passions, i el procés també em va semblar molt que era molt semblant al protocol que s'havia marcat en família. No? Unes sessions, primera vegada, doncs, eren per separat, després la gent s'expressava, era molt important que la gent pogués traure el que portava dintre, era molt important a vegades doncs, bueno, fer partícips a tercers, a part de pèrits que de vegades han sigut necessaris, doncs també hem tingut a vegades que apartar no? aquelles persones, aquells familiars, a vegades que intentaven una mica, doncs, escolta'm, col·locar una càrrega ja d'una estetat, del que diran, de la tradició, del dogma, no? amb aquells subjectes. I bueno, la meva experiència ha estat molt satisfactòria. I arran d'això, doncs, amb el suport del centre de mediació, amb la senyora Anna Llans, en aquells moments que ens va donar molt de suport, amb el Col·legi d'Advocat de Reus, i amb d'altres companys vostres, entre ells la Manuela Carmenat i la Núria Villanueva, vam preparar un curs d'especialització en mediació agrària, que tenia senzillament la peculiaritat de donar a conèixer doncs, tots aquests petits problemes que en aquells moments sorgien amb la mediació. Doncs van vindre uns enginyers agrònoms, ens van explicar doncs, els problemes que hi havia entre les discordances entre catastre, registre, que és la font principal de problemes entre el camp. Vull dir també que quan me refereixo a problemes agraris no em refereixo només a problemes entre pagesos, sinó a problemes entre ells, però sobretot els que generen quan hi ha nouvinguts. No? El camp, i més en aquests moments, crec que he consultat aquest matí una data de l'INE, el 43% de la superfície agrària la treballen persones que realment viuen exclusivament de la terra i un 57% d'altres. Això vol dir que hi ha moltes ingerències, hi ha molta gent que no sempre quan arriba a la terra fa el que ha de fer, tenim moltes peculiaritats i el camp ha sofert moltes transformacions en molt poc temps, hi ha hagut, doncs, bueno, coneixem la producció agrícola, les ajuts per la PAC, aquesta sincronització que en aquests moments s'està produint de georreferencials registres a la propietat, el que és en termes urbanístics, però en territori urbà és molt més complexa perquè doncs, estem parlant de zones on no s'ha produït una reparcel·lació ni hi ha hagut un instrument de transformació. I bueno, això jo crec que serà una cosa que seguirà donant problemes. Em preguntes, Joan, voldria afegir una... Me preguntes pel futur, però abans d'entrar en el futur voldria afegir una cosa que jo vaig trobar molt important. Aquesta saviesa o aquesta capacitat per mediar, reflexionant, i m'ha donat la sensació que la té la persona que està en contacte amb la natura, però no sé, o sigui, vindria a dir que és com una mica consciència de la seva vulnerabilitat. Vulnerabilitat no amb el sentit de dir, escolta'm, doncs tots morirem, marxarem, estem aquí, no? Jo em refereixo més al concepte de Pascal, no? Que deia, escolta'm, doncs, l'home és vulnerable perquè ho és miserable, però senzillament és gran perquè és conscient d'aquesta vulnerabilitat. Tornant una mica al que deia el professor i el doctor Carbonell, crec que aquesta consciència existeix en certa manera amb l'home del camp. I me preguntaves abans com veig el futur. Doncs bueno, el futur el veig esperançat. Esperançat perquè sí també que aquesta llei que hi ha d'agilitat de legislació processal, crec que és l'article 349 quater del projecte que em vaig estar mirant, preveu la formació d'una espècie de jutjats a les petites localitats, no? Als municipis. El nom en concret crec que li van donar era Oficina de Justícia en el municipi. I a més aquesta atribució donarà competències perquè es pugui resoldre alternativament allí. Jo crec que és molt important i és serà molt eficient si realment es porta a la pràctica i, òbviament, hi ha pressupost, però que tampoc el pressupost ho és tot, sinó que l'actitud en tot moment és bàsica. Crec també que estem en la societat, no? Ens explicaven del col·lapse del Big Data, però que davant d'aquest Big Data ha d'haver també l'esmaldata, o sigui, aquesta capacitat humana no l'hem de perdre mai de raonar
I aquesta saviesa que ens pot transmetre l'home de camp, doncs, de saber ser savi realment, de pensar no només en nosaltres, sinó de com nosaltres anem al que volem, però afavorir els altres, doncs és molt important. Moltes gràcies. A tu, vosaltres. És que van cronometrats, és espectacular. És una cosa... Escolta, moltes gràcies i bé, doncs, si vas ser capaç de fer un curs amb l'Unió de Pagesos i avançant cap a altres línies, doncs que segueixis en aquest camí, que no està malament. Pere González. Pere González, bé, és que té un currículum una mica complex, però ens fixarem només en una petita cosa. Vull dir que és membre de l'Agrupació d'Arquitectes Experts Pericials Forenses, m'ofego, i sobretot mediadors, del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya, que és el que ens interessava, aquesta part final. Molt bé, Pere, doncs el seu treball i el seu àmbit d'especialització és tot el tema de l'urbanisme, l'arquitectura i l'urbanisme, i hi ha un moment de la seva vida doncs, que bé, entra en el món de la mediació i fa aquest collage, no? Aquest, com, no sé com li dieu els arquitectes, aquest ensamblament de materials que surt una nova cosa. I és això el que volíem saber de tu, Pere. Si amb la teva experiència en mediació tindrà algun paper rellevant la mediació per a la transformació de les ciutats o simplement és una utopia? Uf, és una pregunta que necessito un parell d'hores com a mínim per contestar-la. Doncs ho reduirem a 10 minuts i ja està. Va, 10 o menys. I a més, com que sóc arquitecte, que sé medir l'espai, no sé medir el temps. Per tant, et demano que m'aveixis quan m'hagi passat 20 minuts del que et toca. No? A veure, en primer lloc, moltes gràcies per convidar-me a estar aquí. Em sento una rara avis perquè bueno, jo vinc d'un altre àmbit, d'un altre món. És veritat, jo sóc arquitecte, vaig estudiar arquitectura. Hola, sí? Ara sí, perdona. Vaig estudiar arquitectura, vaig estudiar més coses, també vaig estudiar una part de dret, vaig estudiar economia, és igual. Soc arquitecte de formació universitària i em vaig dedicar a temes urbanístics i des de molt jove a temes pericials. Jo he fet mils de dictàmens pericials en judicis i va arribar un moment en què bueno, conec molt bé la gestió urbanística i el planejament urbanístic i soc un enamorat de la ciutat com la millor manera de conviure, la millor manera de donar resposta a les necessitats de la humanitat, em vaig donar compte de que molts conflictes que se solucionaven en la via judicial no se solucionaven, que la gent quedava insatisfeta, que això no era solució. Em vaig donar compte que l'urbanisme, que és una cosa que pacten tècnics molt savis amb el seu, molts tècnics molt diversos, de moltes professions diferents, i els polítics, afectava les persones que se'ls queia sobre una cosa sense saber d'on venia. I vaig caure del cavall, com Sant Pau, i vaig dir, això no, hi ha d'haver una altra manera de fer urbanisme, hi ha d'haver una altra manera de resoldre els conflictes que hi ha en l'urbanisme. I aquesta manera és el diàleg i la mediació. Llavors em vaig fer mediador perquè considerava que era la manera, era la conseqüència de tota una vida dedicada a l'urbanisme, a la perícia, a l'arquitectura i a la ciutat, de la que dic que estic enamorat de l'arquitectura, de l'urbanisme i de la ciutat, no? Però, evidentment, tot això no funciona si no podem posar el mitjà en el que la ciutat ha de desenvolupar-se. La ciutat és un organisme viu que necessita transformar-se cada dia. Contínuament s'està transformant. I la ciutat és on viuen en aquest moment més de la meitat dels catalans visquem a ciutat. En l'any 2050, doncs el 75% de la població mundial viurà a ciutats. I per què viurem a la ciutat? I per què la ciutat és la solució? No? Perquè visquem en un país, en un planeta superpoblat, 7.000 milions d'habitants, creixent, en el qual la gent, les persones, demanen una sèrie de serveis, com pot ser serveis de salut, serveis d'educació, servei de tenir un sopluig, tenir un habitatge digne. Jo proposaria un dia fer una taula de debat sobre què vol dir habitatge digne, perquè crec que és un tema interessantíssim, a mi personalment m'interessa. Volen tenir seguretat, que no els matin, que no els robin, i volen tenir seguretat jurídica, que no els detenguin, que tinguin els seus drets. Totes aquestes coses sumades, oferir-les al col·lectiu de la humanitat o de la població, és molt complicat, és molt costós i és impossible amb una població dispersa.
És necessari concentrar la població per poder-se donar els serveis de seguretat jurídica, seguretat física, salut, educació i habitatge. Tot això junt, la ciutat és en aquest moment l'únic sistema que hem inventat els éssers humans per poder donar aquests serveis amb una certa garantia. No? La ciutat dispersa no funciona, ja ho hem après. La ciutat ha de ser compacta, ha de ser mixta, ha de ser complexa. I aquesta mixticitat i aquesta complexitat genera molts conflictes. Molta gent viu en poc territori, amb serveis molt diferenciats, amb rentes diferenciades. Tot això que ens ha explicat abans, Eudald, perfecte. Tantes components que hi ha, tot això, a més, tots junts amb una ciutat, aquesta relativament petita, no, per les ciutats metans, generen conflictes tremendos, terribles, cada dia i cada dia més, que fan que la ciutat necessiti transformar-se, necessiti modificar-se, necessiti créixer, necessiti coses, la qual augmenta encara més la conflictivitat. I jo crec que aquí la mediació ha de jugar un paper fonamental i, per tant, el futur de la ciutat passa per una immersió en la mediació. I dic immersió deliberadament, perquè per mi el mediador, i en el meu cas, el mediador no és el que està al mig de dues bandes, sinó el que està en el medi. Bueno, els que sapigueu una mica d'electroquímica sabreu que perquè dintre d'un líquid dos electrodos passin a corrent, se li ha de posar una solució salina i quan s'arriba una certa concentració de sal, salta la xispa entre l'ànode i el càtode. Doncs el mediador és el medi, és el líquid en el qual estan les persones i ell posa la solució salina perquè salti la xispa entre una part i l'altra. No està en el medi, no està en el mig, sinó que és el medi. És el medi com a fluid en el qual es propicien la trobada entre les parts. I és d'aquesta manera desapareixen alguns perjudicis, com poden ser que el mediador no pot donar solucions. En el tema de la ciutat, ja he dit abans que els usuaris de les ciutats tenen un paper molt poc rellevant en com es fa la ciutat o com es fa l'urbanisme, però no solament això, és que la ciutat és un mecanisme que es va transformant i que té una llarga projecció del futur. O sigui, el senyor Ildefons Cerdà, quan va dissenyar l'Eixample, o el senyor Gaudí, quan va dissenyar la Sagrada Família, van tenir una qualitat de generositat que el meu company Òscar Tusquets, admirat professor meu, admirat arquitecte català, en un llibre diu: per fer urbanisme s'ha de tenir la generositat del jardiner anglès. El jardiner anglès, quan dissenya un jardí, diu: en aquest racó posarem un roure, aquí posarem una colina, aquí posarem això, i sap perfectament que quan totes aquestes espècies, aquesta vegetació que ell ha projectat creixi, ell ja no hi serà, perquè han de passar 80 anys. S'ha de ser molt generós per fer un projecte, dissenyar una cosa que tu no veuràs, que saps que no veuràs, perquè la disfrutin les generacions que venen. Doncs el senyor Cerdà o el senyor Gaudí van tenir aquesta generositat, van projectar coses, van imaginar-se coses i les van fer realitat, les van començar, coses que ells sabien que no veurien mai. I la ciutat requereix d'aquesta generositat de futur. Perquè la ciutat que estem projectant ara, no la gaudirem nosaltres, la gaudiran els nostres fills i els nostres nets. Per això em va agradar molt el programa, una intervenció que vaig sentir de la presidenta de la Unió Europea, la Ursula von Leyen, que parlava precisament dels fons Next Generation, o sigui, anem a invertir diners perquè les pròximes generacions els gaudeixin. A mi em sembla que és el que s'ha de fer. És a dir, em vaig identificar plenament amb aquesta senyora, a la qual no conec, no? Simplement la vaig sentir. Després va començar a parlar de l'arquitectura i ja em vaig enamorar, perquè va més o menys plantejar que és l'arquitectura en el sentit ampli, en el sentit de la ciutat, en el sentit de l'urbanisme, en el sentit de la regeneració urbana, en el sentit de l'habitatge digne, el que pot ser el motor que ens tregui d'aquesta depressió en la que estem ara. I jo estic convençut. I no sé si és per acabar, o sigui que parlant d'això, fa aproximadament 3 setmanes, quan Barcelona va ser distingida per ser la capital mundial de l'arquitectura en l'any 2026, a l'editorial d'un diari català, La Vanguardia,
deia, l'editorial deia exactament, això ho llegiré. Diu, la crisi climàtica, la lluita contra la desigualtat i per la cohesió social, la progressiva digitalització de la societat, l'estalvi energètic i de recursos naturals, els moviments migratoris i d'altres, són desafiaments dispars que requereixen una resposta. I a l'hora de formular aquesta resposta, l'arquitectura és una veu molt pertinent perquè poques disciplines poden enfrontar-se simultàniament a tots els desafiaments i donar una resposta integrada i eficaç. Jo diria holística, que quan mous una cosa de la ciutat es mouen tres o quatre més. No es pot tocar el carrer Consell de Cent i fer-lo peatonal sense tenir en compte que aleshores el carrer València tindrà el doble de tràfic i llavors contaminarà més. Aquesta visió holística de quan prens una determinació urbanística sapiguer en què afecta a tot l'altre sistema, que la ciutat és com un organisme, si tu prens moltes pastilles per dormir, després tindràs no sé què passa en l'estómac, la meva iaia sempre diu, és que aquestes pastilles que prens per la pressió t'aniran malament per allò. És veritat, no? Doncs en la ciutat això passa d'una manera exagerada, en més dimensió. Aquesta visió global de l'urbanisme, aquesta visió global de la ciutat necessita, jo substituiria la paraula arquitectes per mediadors, necessita tenir un fluid en el qual la gent, les persones, puguin contactar, puguin fer seva la ciutat on viuen i la ciutat on volen que visquin els seus descendents. Si posem mediador en comptes d'arquitecte, crec que la frase queda més dura. Escolta, moltes gràcies i també has anat a just en el temps. És fantàstic treballar amb vosaltres perquè el temps us heu pres en sèrio. Espero que no us hagueu espantat molt, no? Perquè... per tu portaves 3 minuts, però no és així. Escolteu una cosa, aprofitem que tenim el futur de la mediació aquí, doncs sí, clar, perquè estem parlant de futur, no? Per fer-los algunes preguntes que puguem, els que esteu aquí davant i els que esteu en... Sí, no sé si esteu, què esteu fent, però els que esteu en diferit, doncs digueu alguna cosa. Hi ha alguna pregunta? Que la Paula us passarà el... Podeu que ho heu deixat tan clar les vostres exposicions i tan concentrades que la gent ja no pot preguntar res més. Esperem un minut a veure si algú s'anima. S'ha fet el silenci? No, clar, no es fa mai el silenci. Hola, bona tarda. Pues jo us volia preguntar, perquè vosaltres heu arrencat la mediació en dos àmbits, no? En l'àmbit de l'arquitectura i en l'àmbit agrícola. Nosaltres, des del COETIC, estem intentant fer el mateix des de l'àmbit de les TIC i voldria una mica que ens comentéssiu o ens diguéssiu un sinopsis, no? unes indicacions de com fer-ho perquè en aquests diferents àmbits que heu arrencat, doncs les administracions i els jutjats i tot el que comporta es facin ressò i realment se'ls comenci a fer mediació especialitzada en aquests diferents àmbits. La vostra experiència i els vostres consells. Amb el micro, si no, no... Molt bé. Òscar, a veure, he explicat una cosa molt genèrica i perquè tenia ganes d'explicar això, però baixant al terreny de la realitat i la pràctica, què fem nosaltres? No? Pues fem bàsicament dues coses, fem el micro i el macro. El micro què és? Pues el micro és col·laborem en programes de rehabilitació de barris degradats, de barris que s'han de rehabilitar, i intentem buscar la complicitat dels veïns, de les persones que s'han de beneficiar d'alguna manera d'aquestes ajudes que hi ha internacionals i els expliquem les avantatges que té per ells, per la seva família, pel seu benestar, pel seu confort, iniciar, participar en un procés de rehabilitació del seu habitatge, de la seva escala, del seu barri. I llavors ens trobem amb l'obligació de fer-los còmplices d'aquests programes de rehabilitació, que realment jo crec que estic convençut que poden funcionar.
Me'n recordo fa poc en una reunió d'aquestes, bueno, com aquí, però que eren tots, diguéssim, presidents d'Escala i veïns d'una barriada de Santa Coloma, no, sí, que quan explicàvem tot el tema del medi ambient, de l'eficiència energètica i que fixa't que bien, te vas a ahorrar en calefacció en tanto, se va aixecar un veí i va dir, jo no me voy a ahorrar nada, perquè quan has de fer-ho me pongo un abrigo i ja està. Y llavors li van dir, bueno, però ¿sabes qué vamos a hacer nosotros? En lugar de ponerte el abrigo a ti, vamos a poner el abrigo al edificio entero y así se van a beneficiar tus vecinos. Y dice, bueno, tampoco para nada. Dice, y además, te vamos a poner un ascensor. Y entonces se le iluminaron los ojos. Dice, claro, es que tengo a mi madre que hace más de un año que no puede salir de casa porque vivimos en un cuarto piso. Bueno, pues estos fondos europeos te van a poner el abrigo y además te van a permitir salir de casa. Te van a permitir que tu madre, que no puede moverse porque estaba herida, tenga un ascensor y la pueda sacar a pasear. Explicar, bueno, me he posat en context, explicar a les persones des del primer nivell, des de les persones d'una barriada, les avantatges que tenen totes les instruccions europees de rehabilitació, totes les normes que hi ha, m'ha deixat preocupadíssim, que dic, quan hi ha tantes normes és que no tenim ni puta idea. I ho dic textualment així. Bueno, serà veritat, però que les persones normals, senzilles del carrer, entenguin tota la normativa aquella de rehabilitació és impossible. No es pot. Algú s'ha d'acostar, explicar, buscar la complicitat i fent aquesta feina, entres en les seves cases, veus els problemes que tenen, rehabilites l'edifici, rehabilites les cases i ells participen d'això. Això és el micro, diguem-ho, el micro, diguéssim, l'activitat mediadora capilar. Necessites bons tècnics que a més tinguin les tècniques de mediació, les dues coses sumades. El macro, bueno, pues en la vía contenciosa administrativa participamos en mediacions per solucionar conflictes urbanístics, aprovació de plans, aprovació de projectes, denegació de projectes, totes aquestes coses en la vía macro. I creiem que aquesta vía s'ha d'aprofundir molt més. T'he contestat? Moltes gràcies. I no tenim cap pregunta més per aquí. A la sala no hi ha cap pregunta més. És que tothom està dient que és molt interessant i suposo que estaria molta més estona aquí. Ah, val. Va, perdona, Ara? A veure, nosaltres el que fem és, sabeu que el tema agrari està molt organitzat i de fet ha sigut sempre una mica per el que és, hem anat a veure agrupacions sindicals, cooperatives, comunitats de regants, la feina nostra es va per aquí. I per un altre costat, com ja us he posat abans, la conflictivitat entre, o sigui, el camp no sorgeix principalment entre ells, sinó que passa molt per les ingerències que han de terceres persones, m'explico. És molt normal que una persona potser s'ha jubilat en una ciutat que tenia un bar o que tenia el que fos, o cobra uns dinerets, se'n va al camp i compra una parcel·la, no? El primer que fa és arribar allí, ballar-la, al límit que li diu l'Ajuntament, s'intenta fer una casa de 35 metres quadrats, la torre, perdoneu, amb tots els respectes, vull dir, quan se fa això, se crea una ingerència que moltes vegades el que es fa és estàs fastidiant el senyor que el pagès que mai ha tancat la finca, que ha passat quan ho ha necessitat, fent un ús innocu, i aquestes és més difícil captar-les, perquè aquestes directament ja, quasi com qui diu, van al jutjat. Per una altra banda, també una altra font de propagació o de coneixement que nosaltres hem utilitzat és les notaries. En aquests moments, des de la llei 13 del 2015, on es va implantar aquesta, no és obligatori, però sí que s'intenta una mica que Catastre i Registre vagin a una. Doncs això està provocant tot un procés que ve regulat per aquesta norma de comunicació, de si quan una persona va al notari i diu, escolta, mira, doncs jo dic que la meva finca arriba fins aquí, doncs escolta'm, s'ha de fer per part del notari un procediment notificant els colindants, que és una miqueta complexa i que d'aquí pot sortir d'un conflicte molt apte per ser resolt en mediació, no? I no sé si té resposta al que estaves preguntant, una mica de com ens donàvem a conèixer, però no havíem començat. Era això?
un protocol inicial d'actuació que fem és aquest. Les nostres impressions són aquestes. Doncs s'ha anat una mica doncs, a la font del problema. L'administració, per suposat, doncs, bueno, el que passa és que bueno, l'administració és molt més lenta, més complexa. Jo crec que cada vegada més, a veure, jo soc advocada també, exerceixo com a advocada, la possibilitat d'anar parlant amb jutjats, comentant i tal, doncs fa també que, des del nostre punt de vista, i la feina que podem fer no? com a formiguetes, anem convencent una mica també als magistrats i als secretaris perquè cada vegada se'n donen compte doncs, de les bondats de la mediació. I segons quins temes, doncs, bueno, sàpiguen que puguin derivar. I, òbviament, no cal dir-ho, tots contractes que fem i tota la recomanació que fem sempre posem, intentem posar doncs, la derivació mediació. Però bueno, això a vegades doncs, dependrà també de qui tinguis davant, se respecta o no es respecta. Moltes gràcies i com que no hi ha ningú més, de veritat, que no vagin saltant, no? Ja s'ha acabat per aquí. Aquí a la gent que està telemàticament tampoc. Doncs ara passarem. Moltíssimes gràcies a tots quatre per el que sou i el que representeu. Sí, podeu, sí, ara disfrutar una miqueta ja, que això és ja la part intensa, la part de pensament, doncs ja l'hem feta. I ara sí que ens agradaria fer una cosa que ens fa moltíssima il·lusió poder-vos oferir. A punt de finalitzar, abans de les reflexions d'en Jesús Martínez, que és el responsable, el cap de l'àrea d'innovació i gestió del coneixement d'aquí del Centre d'Estudis Jurídics. Sense ell i el seu equip, el del Centre d'Estudis Jurídics, això no hagués estat possible, segur, perquè és qui va detectar la ingent feina que s'havia fet durant aquests anys i li va donar el valor de fons documental i font de coneixement per poder compartir. A partir d'aquí es va engrescar tot. I aquí estem avui, celebrant-ho amb totes les dificultats que hi ha hagut, però estem avui aquí i agraïm a l'equip del Centre d'Estudis Jurídics, a tots, hi ha molts noms darrere, per tant, moltes gràcies, a tot l'equip del Centre de Mediació de Catalunya, que ha fet possible que aquestes sessions hagin tingut continuïtat i tan variades, detectant les necessitats del que era la mediació durant aquests anys, perquè el que hem fet entre tots és anar detectant casos, veient mediacions en el nostre control com a tècnics, veure mediacions que tenien unes característiques especials i que fossin, que és el que fem també, no? Analitzem el que són tots els acords i tot el procés, per quan detectem alguna mediació que és d'interès general per tothom, doncs oferir-la, demanar-li a aquestes 141 persones, dir-li, escolta, em pots participar a les sessions metodològiques, que sapigueu que han fet desinteressadament, per tant, això és molt més, i també a totes les persones que del nostre equip del Centre de Mediació de Catalunya, abans Centre de Mediació de Privat i abans Centre de Mediació Familiar, tants noms, doncs hi ha hagut molta gent que ja no hi és i que ha fet possible que això avui fos possible, i aquí estem.